Gràcies, senyor president, i gràcies també a totes les senyories que han vingut a aquesta comissió. Compareix, com s'ha dit, a la comissió per explicar el projecte de pressupostos de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport per este any 2018. Primer que res, com no pot ser d'una altra manera, agrair tot el treball que s'ha fet tant des de la Conselleria d'Hisenda com del conjunt del govern, de tot l'equip de la Conselleria i del Consell, perquè estem orgullosos de formar part d'aquest govern, ben satisfeits de formar part del govern del Botànic, que torna a posar per davant i torna a prioritzar a les persones i les seues polítiques socials. I per tant, donar les gràcies també a l'equip de la Conselleria pel treball que ha estat fent i també a la gent i als diputats i diputades que avui estan ací i que han estat participant també en l'elaboració d'aquests pressupostos. La Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport creix dels pressupostos del 2017 al 2018 un 4,12%. Això suposa un pressupost total de 4.720 milions d'euros, un creixement de 186,9 milions d'euros respecte a l'any 2017 i 622 respecte als pressupostos del 2015. Per àrees, el creixement en educació i en investigació és de 172 milions d'euros respecte a l'any passat. En cultura és un creixement d'un 12%, són 11,8 milions d'euros més que l'any passat, i en esport és un 23%, 5,2 milions d'euros més. Estem molt satisfeits de l'esforç que ha pogut fer el Consell, perquè pensem i estem segurs que aquests són els millors pressupostos que podíem presentar d'acord amb els eixos i d'acord amb els acords del Botànic, considerant l'infrafinançament que patim els valencians i les valencianes i que totes vostès ja coneixen i que hem debatut molt a les Corts, i també els deutes que seguim pagant de la gestió dels governs anteriors. Unes prioritats que es manifesten evidentment en aquests pressupostos, que estan ben clares, que segueixen el que marca el full de ruta del Botànic i que també comencen a evidenciar una experiència ja en la gestió que ajuda a optimitzar també els recursos i, per tant, amb allò que tenim poder fer encara més. I en aquest sentit, avui presentem uns pressupostos que estan per a nosaltres ben contents de poder-ho fer. Per tant, comença el seu tràmit parlamentari, ho hem dit en moltes ocasions, vostès tenen ara el seu període de la tramitació de les propostes, estem plenament a la seva disposició per tal d'intentar millorar els pressupostos en les seues aportacions i, per tant, aquells que plantegen propostes que estiguen presentades per tal de millorar els pressupostos, evidentment que ens sentarem i podrem arribar a acords com hem fet en altres ocasions. Passant ja a l'explicació concreta de les polítiques que emanen de cadascun dels pressupostos, pel que fa al creixement de l'àrea d'educació i investigació, és d'un 3,9, passem a 4.546 milions d'euros de gestió, 172 més que l'any passat, i el que fem és invertir en educació ja en el 2018 més del que s'invertia abans de la crisi. I això ho podem veure també en aquest mateix gràfic, així podem començar a observar que estem ja per dalt de la inversió en educació del 2010. Ho podem observar l'increment que ha hagut des que ha arribat el Botànic al govern. Per tant, estem incrementant, i això és especialment rellevant, un 18,7% la inversió per alumne. Per tant, què millor que poder invertir més diners per cada alumne perquè estiguin més ben tractats i perquè tinguin una major qualitat educativa. De fet, estem invertint vora 1.000 euros més per alumne. Això és una quantia, evidentment, molt gran, la major inversió en els últims 10 anys. Pel que fa als eixos, com hem repartit aquestes polítiques i aquests pressupostos? Per un costat, primer, la consolidació de les millores laborals, que permetran, amb unes millors condicions dels propis professorat, millorar la qualitat educativa que tenen els nostres xiquets i xiquetes. Què millor que invertir en el nostre professorat per a poder invertir en els nostres alumnes? Per un altre costat, la igualtat d'oportunitats, ho hem dit des del primer dia, per a nosaltres garantir el dret a l'educació en igualtat de condicions per a totes i tots i, per tant, millorant les condicions de partida en independència de recursos econòmics de les famílies és el millor bé que podem fer. En aquest sentit, tenim una inversió social, en beques, en ajudes, en els diferents programes socials que tenim, que són de més de 270 milions d'euros, són 74 més que l'any 2015. I, per un altre costat, el tercer eix que hem seguit dins d'educació i investigació és millorar les aules en les que estudien els nostres alumnes i, per tant, treballar per a que tots els xiquets i xiquetes tinguin unes aules dignes. Una gran inversió, un gran esforç que fa el conjunt del govern per tal de millorar les infraestructures educatives i acabar amb els centres íntegrament en barracons, com ens vam comprometre el conjunt de forces que estem al govern del Botànic, i millorar aquestes condicions. Pel que fa al primer eix, el que té a veure amb el capítol 1, la gestió del personal, és una part importantíssima del creixement. De fet,
és el més significatiu dels pressupostos de la nostra conselleria. Es destinen 2.415 milions d'euros a personal docent, en este cas 114 més que l'any passat, que l'any 2017, i 258 milions d'euros més en personal, en mestres i professors, que l'any 2015. I a què va destinat aquest augment? Doncs, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, a poder tindre més professorat en les nostres aules i, per tant, consolidar tot el professorat que vam incorporar durant aquest curs d'inici, és a dir, el que hem incorporat en el pressupost del 17, ja són 4.508 persones, 4.508 treballadors i treballadores de l'educació que estan treballant més que quan vam arribar al govern, per tant, més treballadors de l'educació amb menys alumnes, per tant, major qualitat educativa, i hem recuperat ja vora el 90% del professorat que es va enviar al carrer en les anteriors retallades de l'anterior govern. Per tant, estem en este pressupost damunt la taula, podem ja dir que podrem superar, ja podrem retornar a tots els que van anar al carrer, podrem ser altra vegada estar treballant ja gràcies a este pressupost que vostès, si tenen a bé, podran aprovar. També aquest pressupost, augment de capítol 1, serveix per a seguir baixant les ràtios. Saben que hem baixat la mitjana de les ràtios per aula a un 22,5 alumnes de mitjana, això és la mitjana, però això implica que des de fa 3 anys serà el tercer any que estan entrant xiquets en 3 anyets, o bé 25 xiquets per aula o bé 23 xiquets per aula en algunes ciutats, quan estaven entrant 30, és a dir, entre 7 i 5 xiquets menys que hi ha en cada aula, que podran ser tractats molt millor, de manera molt més individualitzada per als nostres professionals de l'educació. Seguim reduint també, i servirà per a seguir reduint este pressupost, l'augment en capítol 1, el temps de substitució. Hem reduït a la meitat el temps d'espera de substitució, volem anar encara més enllà i que tots els xiquets tinguin el seu professor a l'aula, i per a fer això necessitem més capítol 1, per això això augment en aquest capítol. També serveix, i és una de les apostes que tenim clares, per a millorar les condicions laborals. Ho hem dit en moltes ocasions, encara tenim molta feina a fer en aquest sentit, però seguirem treballant, no només recuperar el professorat, sinó també les seues condicions. En aquest sentit, saben que ja hi ha pagament a juliol i agost dels interins, que els sexenis dels interins per fi es podran començar a cobrar. Vam aprovar el decret fa ben poc, el permís de paternitat s'està ampliant, i en aquest sentit hem de seguir treballant, per això necessitem més capítol 1, i assumir també tot el personal de reforç vinculat a l'aplicació dels plans de millora dels aprenentatges, uns plans de millora dels aprenentatges que enguany han servit per a personal extra plantilla, personal que no està en el propi centre com a plantilla, sinó que és personal addicional que es necessita per les circumstàncies dels xiquets i les xiquetes que estan a les aules de cada centre. Enguany hem arribat a tindre ja 2.112 mestres i professors més de personal extra plantilla que han pogut atendre millor a la diversitat. També així, en els pressupostos del 2018, en este capítol 1, servirà per a una de les qüestions que també vostès han parlat en moltes ocasions i que han debatut i que ens han demanat, que hi haguera plans d'acompanyaments específics, més personal a les zones castellanoparlants del nostre territori. També està en este capítol 1 ixa millora, per tal que hi hagi una major atenció a aquells centres que tenen més diversitat, que necessiten una major atenció per part dels mestres i professors. També tenim un augment en personal de 8,6 milions d'euros perquè tots els centres públics tinguin un auxiliar de conversa nadiu ja ara en el 2018, en entrar l'any, i per tal que tinguem 1.000 auxiliars de conversa en tot el territori valencià, i que servirà per a que realment els nostres xiquets i xiquetes puguen aprendre, puguen practicar i puguen ser molt més eficaços en el seu ús de les llengües estrangeres, en aquest cas l'anglès. Ho vam dir, però nosaltres l'aposta pel plurilingüisme era per un plurilingüisme real, més enllà de l'instrument que utilitzàrem, el que volíem aconseguir aquest objectiu, i per això fa falta també tindre més personal, tindre més formació per a les persones que estan al càrrec dels nostres xiquets i xiquetes, una formació del professorat que també segueix tenint una plantilla que és la més gran de formadors i formadores que hem tingut mai en el nostre territori, per a poder acompanyar millor els nostres mestres i professors, per a poder fer la formació que necessiten i acompanyar millor els nostres xiquets i xiquetes, i que tindrà també aquesta formació del professorat un augment en el seu capítol 2 per a poder fer, entre altres coses, que més gent se'n vagi d'estada a l'estranger per a formar-se en anglès. Enguany han sigut 600 mestres i professors els que s'han anat a formar-se en llengua estrangera, i enguany encara en seran més si vostès ho aproven, per aquest augment que fem en el capítol 2 de formació del professorat. Pel que fa al segon eix, dins de l'àrea d'educació i investigació, el que hem anomenat de les igualtats d'oportunitats, per a nosaltres és imprescindible començar des de ben menuts. És el primer moment, en l'etapa 0-3, on hi ha més incidència,
per tal de poder reduir les desigualtats i per tal de poder aconseguir que els nostres xiquets i xiquetes tinguin les mateixes condicions per al seu futur i per tant tinguin més oportunitats. Per això, i això sí que és un dels grans eixos d'este pressupost, ho hem demanat diversos grups, recordo que hem tingut debats al voltant d'aquesta aposta, i enguany hi haurà 42 milions d'euros destinats al bo infantil, a les ajudes per a 0-3 anys, que ens permetran, entre altres coses, que totes les escoles infantils municipals de 2 anys siguin gratuïtes per als nostres xiquets i xiquetes, i per tant que totes les famílies que porten els seus xiquets a les escoletes infantils municipals de 2 anys tinguin gratuïtat, servirà per a que realment molta més gent pugui aportar-los i que els nostres xiquets puguin realment ser tractats de ser ben menudets per tal de reduir aquestes desigualtats. I a més, hi haurà un augment en el bo infantil a la resta d'etapes, és a dir, a la resta de nivells, també al 0-1 i a l'1-2, per a que més gent pugui aportar-los també en aquestes etapes. Serà una aposta claríssima per la infantil 0-3, en aquest augment a 42 milions d'euros, que ens portarà a aquesta gratuïtat en els 2 anys en els municipis, en les escoletes municipals. Un augment que servirà, entre altres qüestions, per a que revertim, com ja estem revertint, la tendència estatal. En enguany han baixat 50.000 els alumnes que estan en el 0-3 i en canvi en territori valencià han augmentat en més de 1.000, quan deuríem haver baixat poblacionalment al voltant del 10%, en 5.000 persones les que estan matriculades en el 0-3, enguany hi ha més xiquets matriculats quan en la resta de l'estat està baixant, perquè les polítiques estan començant a funcionar, perquè l'eix de foment de l'infantil està començant a funcionar. A més, seguirem treballant també per tal de millorar les ajudes de beca menjador. Saben que tenim ja un augment d'un 22% l'any passat, enguany estem en 70,2 milions d'euros en el pressupost, 70,2 milions d'euros, per tal que cada dia hi ha gent més xiquets i xiquetes que puguen anar a les beques menjador. També és igualtat d'oportunitats baixar les taxes universitàries, baixarem fins a un 15%, amb l'aprovació d'este pressupost destinem per a aquesta baixada 8,5 milions d'euros per a compensar a les universitats la manca d'ingressos que tindran per la baixada de taxes, seguiran tenint els mateixos ingressos les universitats i les famílies pagaran menys, per tant serà una millora doble i encara més gran, augmentant a 30 milions d'euros les beques en matèria universitària. Estem quasi doblant el que ens vam trobar quan vam arribar, que estàvem en 16 milions d'euros per a beques. Enguany, si vostès aproven el pressupost, serà 30 milions d'euros i podrem ser un dels territoris amb major esforç en beques universitàries. També seguirem millorant les condicions del personal investigador, per això en el pla Generació Talent consta de 4,1 milions d'euros per a contractació de joves investigadors i també de investigadors consolidats en plans d'excel·lència que estan pressupostats en este projecte per a que el nostre talent investigador no se n'hagi d'anar fora i que l'està fora pugui tornar, i precisament per això està ja pressupostat aquests 4,1 milions d'euros i un augment en l'equipament també d'infraestructures d'investigació. Pel que fa a l'Institut Superior d'Ensenyaments Artístics, el seu creixement naix d'una resolució d'un dels diputats que són així presents. La pujada és per tal de que puguen tindre major dotació i major finançament en els seus centres educatius. I entrem ja al tercer eix, el de les infraestructures educatives. És un dels eixos més importants, com he dit abans, és un dels grans esforços que estem fent. En aquest sentit, augmentem fins a 213 milions d'euros el que es destina a infraestructures educatives. És un dels salts més grans que hi ha en el conjunt del pressupost. Això ens permetrà, entre altres qüestions, abordar aquesta necessitat de més de la meitat de centres educatius valencians que necessiten o bé d'una reforma integral, bé d'una actuació important, bé d'una nova construcció. Més de la meitat. Necessitem incidir en més de la meitat dels centres educatius. De moment ja hem acabat 17 centres educatius, 18 estan en construcció, fa ben poc acabem d'adjudicar per fi els centres i ja sabem quina serà l'empresa que el construirà. Fa uns dies va començar en el Cremona les obres, ja saben que han començat les obres en el Cremona i en aquest sentit volem seguir avançant. Precisament per això hem fet més de 400 actuacions, més de 17 acabades, 18 en construcció, i ara afegim aquests 213 milions d'euros que serviran per a seguir avançant encara més ràpid en la construcció d'infraestructures educatives, i ja volem que siga molt més ràpid. Precisament per això busquem noves ferramentes, noves instruments per a poder-ho fer. Ho farem nosaltres des de la Conselleria, sempre posant tots els recursos,
bé, encarregant-nos explícitament nosaltres del 100%, tant de la tramitació administrativa com de recursos econòmics, bé, ajudant, cooperant amb les administracions per tal de que hi hagi més mans per avançar, però sempre posant els recursos l'administració valenciana. Deixem 102 milions d'euros per al capítol 6, 11 milions per al capítol 7, que és la transferència també per a poder fer els pagaments i les millores en la tramitació administrativa. Amb això pensem que serà una manera molt més ràpida de poder construir escoles. Som autoexigents, estem avançant molt més del que estava fent-se fins ara, però volem que encara siga més, i precisament per això tenim aquest instrument a l'abast. Pel que fa a cultura, el pressupost s'incrementa en 11,5 milions d'euros per arribar als 107,5 milions d'euros. És un 12% més que l'any 2017. Respecte al 15, són 29 milions d'euros més. Hem pujat un 37%, per exemple, en cultura, mentre la Comunitat de Madrid està al voltant del 15, en la mateixa època. Per tant, les prioritats estan ben clares, quines són les del govern del votant i quins són els objectius. Per un costat, augmentar la programació i la producció cultural, l'acompanyament als sectors perquè tinguin més múscul, perquè realment puguin generar més llocs de treball i més sostenibles, garantir els drets culturals i l'accés als drets culturals, la democratització de l'accés per tot el territori, per tant, que la territorialització és un dels eixos més importants, i de fet ja comença a notar-se aquest canvi en política culturals. Els indicadors comencen a veure's revertits, comencen a revertir les tendències. De fet, en els dos anys que portem de govern, l'ocupació en el sector cultural i creatiu ha augmentat en 6.744 persones, és un 13% més en la creació de llocs de treball en els sectors culturals. S'han creat 709 empreses en els dos anys que portem de govern, i això evidentment no ho hem fet nosaltres, això ha sigut el conjunt del sector, però sí que hem generat el clima i sobretot les idees i el projecte per tal de que amb una major inversió tinga més impactes, puguen generar més treball i hi hagi més empreses també en els sectors culturals i creatius. Seguim apostant també per les ajudes potents al sector en els seus augments. Ara els explicaré en el temps que tinga, els explicaré com hem anat augmentant, entre altres, per exemple, a l'adquisició d'obres per a artistes visuals. Enguany hem destinat 600.000 euros, tornem a destinar en el pressupost també un pla incentiu per a que els nostres artistes visuals tinguin també el reconeixement i el suport de l'administració educativa valenciana. Tot això ha permès i ens permetrà encara més que l'increment en el consum cultural siga molt més gran que la mitjana estatal. És a dir, estem revertint la situació, som els que més estem creixent dels que més estem creixent en consum cultural, estem en un 8,7% front a un 2,6% a nivell estatal. Per tant, destinem més recursos d'una manera més eficient per a que tinguem més impacte. Pel que fa a les arts pràctiques i escèniques, augmentem un 15%, entre altres qüestions arribem a 65 milions d'euros, 8 més que l'any 2017. S'incrementa especialment la partida per l'Institut Valencià de Cultura, 6 milions d'euros, per a continuar augmentant les ajudes al sector, per a que els sectors tinguin més recursos, i de fet estem en aquesta proposta de pressupost en vora 12 milions d'euros, quan vam arribar eren 7,5 milions d'euros en ajudes al sector, també per augmentar les produccions pròpies i les programacions que fem arreu del territori. En programació arribem a més de 5 milions d'euros per a programacions pròpies de l'Institut Valencià de Cultura, i també per a produccions pròpies i coproduccions destinem 590.000 euros, un 60% més del que destinàvem este any. També creix el pressupost de l'IBAM, amb un total de 7,3 milions d'euros, 400.000 dels quals són per a eixos de la territorialització i que tinga presència l'IBAM en el CADA d'Alcoi, que saben que l'anem a obrir, que podrem gaudir també dels fons de l'IBAM en altres llocs del territori, com és en les comarques centrals valencianes. Un altre dels creixements més importants és el del Consorci de Museus, és que estem ja quasi duplicant el pressupost en esta proposta de pressupost el que hi havia enguany. Hi havia 2 milions i hi haurà en proposta de pressupost 3,9 milions d'euros per a respondre a la gran acollida que està tenint les polítiques que s'estan fent des del Consorci de Museus, seguint implementant la territorialització en la presència arreu de tot el territori, i també com un exemple de les polítiques culturals que volem, convocatòries públiques donant cabuda a tot tipus de creadors i creadores emergents, consolidats i que puguen presentar-se en igualtat de condicions per tal de seguir endavant. Una dada de com de bé està funcionant aquesta aposta. A hores d'ara tenim 143.000 visitants des de gener a octubre al centre del Carme, quan
és un 126% més, un 126% més que l'any 2016. I això és gràcies a aquestes polítiques culturals. El Museu de Belles Arts també augmenta la seva partida per tal d'augmentar l'espai expositiu i poder realment tindre una major presència de les nostres fonts. I pel que fa al llibre i promoció de la lectura, ho hem parlat en moltes ocasions, fa falta revertir els índexs de lectura que tenim al nostre territori, per això augmentem també amb un total de 1,9 milions d'euros les ajudes al sector. Algunes d'elles pugen fins a un 45% les ajudes al sector del llibre, a les edicions, a la promoció de la lectura, i fem l'eix del pla del foment del llibre i la lectura que puga ser realment eficaç i que puguem augmentar aquests índexs de presència de lectura en el nostre territori. Perquè fa la promoció cultural, el patrimoni artístic i els museus, es destinen 22,7 milions d'euros, és un increment d'un milió d'euros respecte al 2017. Només perquè tinguin una dada respecte a patrimoni, tenim una inversió en 7 milions d'euros quan l'Estat, per a tot l'Estat, destina 4 milions i mig. La diferència pense que és bastant abismal en les prioritats que tenim entre un govern i un altre. I per acabar, en esport, saben que és una de les que en quantitativament més puja en guany, són vora un 23% més que l'any passat, i és una aposta claríssima que es fa este govern per l'esport com a eina de cohesió d'integració social, com a eina de desenvolupament comunitari, com a eina que tenim els valencians i les valencianes per a gaudir, per a l'oci també, sí, per a una millor salut també. I en eixa pujada estem parlant de que passem de 15,9 milions d'euros quan vam arribar al govern a 27,5 milions d'euros. 27,5 milions d'euros destinats a les polítiques educatives, a les polítiques esportives, que tenen també tres eixos fonamentals. Per un costat, el foment de l'esport base i de la pràctica de l'activitat esportiva, acompanyar els esportistes des de ben xicotets, l'acompanyament també als esportistes d'elit, especialment aquells que estan compaginant els seus estudis amb la pràctica esportiva i la seva tecnificació esportiva, ara entraré a explicar un poc més d'això, i el foment de l'esport també com a eina de cohesió i d'integració social. Dèiem que és una de les millors maneres també de cohesionar la nostra societat via l'esport, estic segur que tots tenen alguna experiència al voltant d'ella, i és el que volem seguir treballant. De fet, destinem 4,5 milions d'euros a l'esport base i a l'activitat esportiva, és 1,2 milions d'euros més que l'exercici 2017, incrementa un 38%, i és fer especial menció, per exemple, a un programa que ha funcionat molt bé, que vam començar ja en aquest govern, en el govern del Botànic, que és el programa Esport a l'Escola, que ha permès que 12 federacions esportives entren a centres educatius, que els xiquets i les xiquetes puguen conèixer els diferents esports, que entren en contacte en, no només tècnics de les federacions, sinó també en esportistes d'elit, i que servisca per a que els nostres xiquets i xiquetes puguen practicar, siguen esportistes no d'un únic esport, sinó que puguen practicar diversos esports i puguen conèixer altres federacions, altres esports que no tant els que són tan mediàtics. Este és un dels projectes que més puja, perquè ha funcionat molt bé tant per part de les escoles com per part de les federacions, i la valoració és molt positiva tant a nivell esportiu com cultural, puja de 165 a 400 mil euros. També dupliquem la inversió en esport d'elit i tecnificació esportiva, és a dir, acompanyament per als nostres esportistes que estan en la fase de tecnificació. Precisament passem a destinar quasi 1,8 milions d'euros en tecnificació i esport d'elit i formació, això és quatre voltes més, quatre vegades més del que s'invertia en el 2015. Per tant, que s'arribi a acompanyar molt millor els nostres alumnes i els nostres estudiants en matèria també esportiva. Saben que, entre altres qüestions, van fer unes noves línies d'ajudes, que són les beques acadèmico-esportives, que estan servint per a que els nostres estudiants, que són esportistes, no abandonen l'estudi mentre s'estan tecnificant esportivament. Està funcionant també, que tenim ni més ni menys que 200 esportistes que són els que estan gaudint d'aixes beques, el 50% són dones, i estem ben orgullosos de que així siga, perquè pensem que ha de ser cada dia més i que les generacions més joves puguen visibilitzar encara més la presència de les dones en l'esport. 240.000 euros és l'augment que fem en esta partida per tal de que realment els nostres esportistes més joves puguen continuar practicant el seu esport i puguen continuar estudiant, perquè molts d'ells els tocava abandonar-ho. I a més, en la línia de la cohesió i la integració social, com a ferramenta de cohesió i integració social en l'esport, també augmentem la línia de les ajudes a la integració, que tenien 110.000 euros i enguany tindran 300.000 euros.
hi ha experiències precioses arreu del territori i ho hem pogut comprovar en tots aquells que s'han presentat per tal de millorar la inclusió social, millorar el treball de la inclusió i la integració via l'esport, que de tanta gent que se'ns ho ha demanat hem vist que era claríssim que s'havia d'augmentar perquè hi ha presència a tot el territori en tot tipus d'esports. Miren, jo només puc acabar ja donant les gràcies, esperant haver fet un resum el més ràpid possible i condensadet de tot allò que hem fet, estar a la seva disposició per respondre les preguntes i agrair el treball que han fet, perquè tot aquest resultat que hem fet de balanç també ha sigut possible gràcies al seu vot i gràcies a les seues aportacions honestes que poden millorar també este pressupost. Gràcies. Gràcies, president. Gràcies també als diputats i diputades per les seues aportacions. Primer que res, començaré per el tema de l'execució pressupostària. Se m'ha preguntat per Podem que quina quantia pensem el que fa a l'execució de pressupost. A hores d'ara estem al 91%. El 30 d'octubre estàvem al 91% d'execució d'aquest pressupost. Per tant, tot fa indicar que les dades d'execució seran bones i també ho seran l'any vinent per a aquesta major capacitat de gestió que també tindrem. I s'apuntava per part de Podem si havíem estat atents. Clar que hem estat atents a les seves reivindicacions, ho hem estat treballant conjuntament i, de fet, aquesta reivindicació de tindre més personal per a gestionar millor les infraestructures educatives està dins d'aquest augment del capítol 1 en la quantia que vostès van posar damunt la taula. Per tant, precisament això ja és una de les coses que ens ajudarà encara a executar encara més el pressupost. Un pressupost que enguany ja està en més de 52 milions d'euros, el que s'ha executat en infraestructures educatives, i perquè es facin una idea, per a quan algú vulgui donar-nos lliçons, que a vegades ens en donen moltes, en l'any 14 es va tancar l'any havent-se executat 15 milions d'euros. Per tant, enguany ja estem multiplicant per 4 el que es va executar en tot l'any 14 en infraestructures educatives. Ja ens hem gastat més de 4 vegades més, ja hem invertit més de 4 vegades més del que es va gastar en tot l'any 14, que es van gastar 15 milions d'euros. Així és normal que ens trobarem els centres educatius com ens els vam trobar, no? En què necessitàvem més de la meitat dels centres educatius una actuació integral. Pel que fa a aquestes infraestructures educatives, incidir en que evidentment que hi ha moltes millores encara a fer, però precisament per això hem ideat i hem pensat noves maneres de sumar esforços, que hi ha molta més gent que pugui sumar-se a aquesta cooperació, per tant que avancem molt més en els tràmits administratius. De fet, és una altra de les reivindicacions que també hi havia per part de Podem, que augmentarem la quantia i les persones que puguen gestionar-ho, són 213 milions, la quantia ha augmentat de forma considerable per a fer-ho efectiu i ser personal per a poder-les gestionar. S'ha preguntat abans la situació dels centres en fibrocement. Sí, de fet, són uns dels centres que estem treballant moltíssim en aquestes 450 actuacions que hem fet ja des de les direccions territorials, moltes d'elles, perquè se'n preguntava també pel Partit Socialista, pel PSPB, moltes d'elles han estat precisament per a eliminar, anar eliminant el fibrociment. Volem eliminar tot el fibrociment. De fet, hi ha moltíssimes obres adjudicades que van a fer-se en Nadal, quan els xiquets no estiguen en els centres educatius, i que també serviran per a seguir augmentant la eliminació del fibrociment en tots els centres educatius. Cada dia està més reduït, hi ha algunes comarques que ja no en queda, i volem que siga tot el conjunt del país el que no hi hagi fibrociment. En aquest sentit, dir-los també pel que fa al transport, és millor de gestió, una millora en la gestió, com en moltíssimes altres coses. De fet, mireu vostès beneficiaris que hi ha del transport, i el que fa és que nosaltres el que estem fent és gestionar molt millor els contractes públics, fer que s'adjudiquen les obres en un concurs amb total concurrència, amb lliure concurrència, i que per tant s'adjudica com toca, sent molt més eficients els recursos públics, perquè pensem que són sagrats i no s'han de balafiar com pensem que ha passat en altres moments. Dèiem també que no som triomfalistes, evidentment, però anem a seguir apretant cada dia més per a tindre unes millors infraestructures educatives, com tampoc som triomfalistes en ningun dels àmbits, però sí que sabem que i som conscients de les millores que han hagut i que s'estan produint en el dia a dia. Em preguntaven al voltant del plurilingüisme, d'aixòs plans d'acció, una altra de les reivindicacions que ens ha fet Podem està dins del capítol 1 també, i s'augment per a tal que hi hagi més personal en els centres que necessiten una major atenció degut a la seva diversitat, degut a la seva situació de context, i per tant que en els centres on hi ha major presència d'altres llengües que no siguin el valencià, per exemple en les zones castellanoparlants, que hi hagi més presència de professorat, i s'aposta està també en el capítol 1 i per tant també està contribuïda en aquest augment que hi ha de capítol 1 i que ens servirà per a seguir endavant. Efectivament, els auxiliars de conversa, un altre dels
instruments que ens faran, un altre de les apostes que ens faran efectiu, que els nostres xiquets i xiquetes sàpien de veritat millorar l'anglès, comencen en el 18, és a dir, no és el curs 18 d'Aneu, sinó este mateix curs ja començaran, estan en el pressupost del 18 perquè és quan comencen. Només recordar-lo, són 1.000 auxiliars de conversa per a tot el territori, un per cada centre públic. El Ministeri no arribava ni a 40 el que ens oferia, per tant la resta, els 960, els paguem nosaltres, i és l'administració valenciana, a pesar de l'infrafinançament que tenim, prioritzant que els nostres xiquets aprenguen, tots els centres tindran ixe auxiliar de conversa nadiu que puga realment ajudar els nostres xiquets i xiquetes i aprendre molt més en llengua estrangera. Les escoles oficials d'idiomes no deuen tindre la dada correcta perquè són 97.587 les places, per tant 97.587 places, que són una oferta major de la que hi havia quan vam arribar, entre les quals a més cal tindre en compte que hi ha un programa específic per a la formació del professorat. Sí, estem formant el professorat per acompanyar-lo, és necessari, hem augmentat les dotacions per a la formació del professorat, en aquest cas n'hi ha més de 10.000 places reservades per a la formació del professorat en escoles oficials d'idiomes per a aquest pla integral d'aprenentatge de llengües. Per tant, estem treballant en aquest sentit. Sí que dir-li, i ahir no compartim, i ho sap la visió a la diputada de Ciutadans, nosaltres pensem que el que cal és augmentar la formació dels formadors per a que els xiquets tinguin més impacte i els diners. És a dir, pensem que és més efectiu que se'n vagin els professors a aprendre idiomes perquè els nostres alumnes puguen aprendre en el seu dia a dia, que més xiquets puguen aprendre en el seu dia a dia. Per tant, que vagin 600 professors, com han anat enguany, l'any que ve aniran molts més perquè hem augmentat el pressupost també per a les estades a l'estranger, i això farà que els nostres xiquets, que més xiquets puguen tindre accés a un millor aprenentatge de llengües. Pel que fa a xarxa llibres, es deia que el programa estrella, que un dels programes estrella no tindrà el pressupost que havia de tindre, no és cert. De fet, el pressupost global destinat a xarxa llibres s'ha de sumar el que hi ha en les línies de capítol 4, que són les transferències als centres concertats, i aquells que van per capítol 2, que són transferències a centres públics. El que hem fet és ajustar les quanties a allò que enguany han destinat tant uns centres com altres, i el que realment és necessari per a que funcione el programa. De fet, el total és superior al que enguany hem destinat. Destinàvem 29 milions d'euros i enguany, en el 18, ja ha pressupostat 33 milions d'euros per a el programa Xarxa Llibres. De fet, és el programa en el que evidentment anem a continuar apostant, entre altres qüestions perquè està funcionant, i si no, no seria que cada any augmenta el nombre de participants. Són 377.000 xiquets i xiquetes que no han de comprar els llibres de text. I dic que no han de comprar els llibres de text perquè en moltes ocasions s'ha intentat manifestar des d'ací que hi ha nombroses dificultats en els pares i les mares. Nosaltres el que diem és que enguany no hem rebut gran quantitat de queixes al voltant del sistema, al contrari, han sigut ben poques, i aquelles que hem tingut, que han sigut dient-nos en el meu centre m'han demanat que pague el llibre, ens hem dirigit al centre per a recordar-los que no han de fer pagar el llibre de text perquè estan dins del banc de llibres, i per tant aquestes són les actuacions que estan dins de la conselleria i que fan que este programa evidentment tinga un èxit com el que estem veient, que és que cada dia més persones s'adhereixen a aquest banc de llibres, ja en són 377.000. Perquè fa universitats, bé, jo penso que estaria molt bé també tindre en compte els rectors quan diuen que és la primera vegada que poden parlar de la manera que ho estan fent amb el conseller d'Educació i el conjunt del govern, que hem arribat a un pacte, entre altres qüestions, per a baixar les taxes sense que les universitats perguin ingressos, cosa que no ha fet, per exemple, la Comunitat de Madrid. Les prioritats, d'altra vegada, queden ben clares, i a més seguim pagant el deute de la nefasta gestió anterior. Saben que enguany anem a destinar 65 milions d'euros a pagar el deute a les universitats valencianes, és a dir, el que no van complir aquells que ens diuen que no estem complint. És una mica, podríem dir, ben complexe, no?, aquesta composició, entre altres coses, per exemple, complint una resolució proposada pel Partit Popular que havíem de pagar el deute que havia generat el Partit Popular, no? Bueno, pues això ho estem fent. Sí, també ens toca fer aquestes coses, pagar coses i aguantar a gent que ens diga, que ens doni lliçons de que paguem aquest deute quan són ells els que el van generar. Doncs així, un darrere l'altre. Doncs bé, jo pense que sincerament el maltractament econòmic a les universitats era quan no se'ls pagava, i no ara, que s'està complint no només amb el que s'acorda amb els rectors, sinó que a més
pagant el que altres no pagaven, que és el govern anterior. I ahir, com a exemple, què podríem fer si tinguérem un bon finançament? Bé, així s'han vist claríssimes quines són el canvi de prioritats, però és que si tinguérem un bon finançament, per exemple, les universitats valencianes podrien ser gratuïtes, com a exemple, perquè tindríem diners suficients com per a no haver de tindre aquests ingressos i poder-los compensar en les pròpies universitats. Podríem tindre un professor més per centre, com a exemple, mireu si guanyaríem tenint un mestre i un professor més per cada centre, perquè poguérem tindre una millor atenció educativa, o podríem construir tots els centres educatius, tindre la capacitat econòmica i també d'administració del personal, per tindre el personal suficient també per a poder construir tots els centres educatius en un període no superior a 2-3 anys. Per tant, vostès saben perfectament quina és la magnitud del que implica aquest infrafinançament que patim els valencians i valencianes, que en esta conselleria només en que ens estiguem finançats en la mitjana, no el que ens pertoca, que hauria ser més, simplement en la mitjana de l'Estat tindríem més de 300 milions d'euros més cada any. La nostra conselleria només tenint el finançament en la mitjana. Pel que fa a la inversió social i el que s'ha parlat fins ara, evidentment que hi ha una major inversió social, també està considerada dins d'aquesta inversió social no només el bo infantil, com hem dit abans, que augmenta aquests 42 milions d'euros, també els menjadors escolars, 70 milions d'euros, les beques universitàries, que arriben a 30 milions d'euros, arribem a 270 milions d'euros en ajudes en inversió social. Només per a que es situen un poquet, la Comunitat de Madrid, que té 6,6 milions d'habitants, un milió i mig més que nosaltres, destina a beques universitàries 10 milions d'euros. Nosaltres en destinem 30. Per tant, la prioritat crec que queda bastant, bastant clara. I no només això, sinó l'atenció a les necessitats educatives especials, que sé que molts de vostès ens fan les seues reflexions. Tots els centres educatius, tot el personal es dedica a l'atenció a les necessitats educatives especials, però el que ho fa de forma específica ha augmentat des que estem nosaltres i ha augmentat en tot el sistema públic, en les escoles públiques i també en les escoles concertades. De fet, tan sols en recursos específics, en personal de recursos específics, destinem 46 milions d'euros als centres específics d'educació especial, 216 per al personal que està en centres ordinaris però atén a la diversitat dels nostres xiquets i xiquetes, orientadors, peters, mestres d'audició i llenguatge, per exemple, 216 milions d'euros, i destinem partides, per exemple, per a l'equipament material per a l'alumnat, més de 1,2 milions d'euros, quasi 2 milions d'euros per a finançament del transport, 1,8 per als cabines psicopedagògics, i com els deia, també en la concertada. De fet, és històric i és la primera vegada que passarà. Este govern serà el que farà que també en els centres concertats d'educació especial hi haurà especialista de música, especialista d'educació física i un professor de suport. És una reivindicació històrica que no existia i que fa este govern, per si acaso algú pensava que este govern no posava per damunt i per davant de tot la inversió social i posar al centre les persones. Estudien en el centre que estudien, que puguen tindre realment les millors condicions per a poder arribar. Perquè fa a cultura, s'han dit diferents qüestions. La quantia per al centre del Carme i la seva rehabilitació està en el pressupost, és capítol 6 de patrimoni. De fet, està projectat i per tant començarà la seva licitació per a l'adjudicació. El pressupost en cultura, de fet, pot augmentar molt més i ho fa, com vostès van veient, està augmentant cada any per damunt del percentatge que augmenta el conjunt de la conselleria, per damunt del percentatge que augmenta el conjunt del govern, i és precisament per l'aposta clara i decidida de la conselleria i de la gent que formen part de la conselleria del conjunt del govern que augmenta aquestes ajudes. De fet, el que hem destinat a les ajudes no només al sector, sinó al conjunt de la cultura és una de les pujades més grans. Als sectors culturals augmentem un 60%, com he dit abans. En concret, al sector de l'audiovisual són 5,9 milions d'euros, és un milió més. A la música i les entitats musicals, 3,1 milions d'euros, és el triple del que es destinava quan vam arribar al govern. I a les arts escèniques estem vora els 3 milions d'euros, quan vam arribar eren un milió i mig. Estem també a punt de duplicar les ajudes al sector i, per tant, que es pugui produir en millors condicions, encara que no són les òptimes, evidentment, però sí que estem recuperant moltíssim i, pel que fa a la programació pròpia i a l'eix de la territorialització, que és un dels eixos que és compartit i sé que és compartit pel conjunt de diputats i diputades, saben que destinem vora 2 milions d'euros a la programació pròpia dels nostres espais. Per exemple, enguany és
un dels augments més significatius, la programació pròpia en el Teatre Arnitxes, que és el teatre que tenim l'Institut Valencià de Cultura a la ciutat d'Alacant, perquè hi hagi una millor i major programació, perquè es produïsquen obres també a Alacant que puguen anar a la resta del territori, i també continuem en les produccions i les programacions tant en castelló com en València. Augmentem també les ajudes als diferents festivals que organitzem o coorganitzem, perquè hi hagi presència arreu del territori i tot el sector pugui tindre millors ajudes. Pel que feia a l'Arxius, i que comentava també en Arxius, estem ajudant també els xicotets municipis a que tinguin aquest servei d'arxiu que no existia, per això hi ha un conveni també en l'associació d'arxivers, que crec que el pot observar en el pressupost, en una de les línies, i és una de les ajudes perquè realment pugui haver un millor servei d'arxius. Jo intento resoldre la majoria de les preguntes que m'han anat fent, i en tot cas ara en els 5 minuts que em quedaran per a tancar intentaré acabar de respondre a les seues aportacions, que agraïsc les seues reflexions i que espere que en el procés d'esmenes puguem treballar-les per a fer realitat encara més un millor pressupost. Gràcies. Bé, primer que res, agrair a tots aquells grups parlamentaris que han fet propostes i que han estat proactius en les seues propostes. Evidentment, jo no entraré a valorar si una política és bona o una altra, no. Ni a fer els ni a dir les paraules que s'han dit, perquè pense que no hi ha política bona o dolina, simplement respon al com veiem nosaltres la nostra vida, i evidentment que totes les ideologies que pense que estem així representades tenim la mateixa capacitat, la mateixa dignitat de poder representar-les i poder defensar-les. Per tant, crec que caure en paraules com sectarisme, traïció, hooliganisme, crec que parlen més bé de qui ho diu que no a qui vol definir, no? Diria, simplement pel que fa a la gestió de l'execució del pressupost, jo només vaig a dir una xifra. A 30 d'octubre teníem 4.202 milions d'euros executats per este govern, a tancament del 14 es van gastar 3.947. Per tant, ja hem executat més del tancament de tot el pressupost dels anys anteriors, però poques lliçons hauríem de tindre a aquest respecte. O, per exemple, quan es parla del transport escolar, estem donant eixida a totes aquelles demandes que tenim. Li he explicat abans i no m'estava escoltant, però bé, és tònic habitual. He explicat també que Xarxa Llibres té un augment d'un 33 milions d'euros i que arriba a 33 milions d'euros. Si ens haguera escoltat, suposo que no haguera fet les afirmacions que s'han fet. Deia que en el transport escolar en l'any 14 hi havia 4 milions d'euros pressupostats i es van executar 800.000. No crec que estiguem com per a parlar molt del transport quan s'està donant resposta a tot el transport, a totes les necessitats, a tots aquells que ho demanen tenen el transport, i per tant allò que volem és que els diners servisquen per a prestar el servei. El servei s'està prestant sense haver de fer aquestes qüestions de posar 4 milions i després llevar-li 800.000 i pensar que així es maquillen les coses. Pel que fa a Ciutadans, se'ns havia dit a què es destinen bona part d'aixòs recursos. Anem a destinar un augment del capítol 2, és bona part per a les oposicions, perquè necessitem més tribunals d'oposicions, perquè anem a fer oposicions, perquè en lloc de despedir a professionals, els 4.500 que es van, els més de 5.000 que es van tirar al carrer, anem a contratar-ne més. Per això fa falta tindre més personal, més inversió en els tribunals d'oposicions, i sí, n'hi ha una inversió també en la conselleria per a tindre lloc per a la gent que està venint de més, perquè estem augmentant també la plantilla perquè hi hagi més espais per a poder gestionar. Ho hem dit abans, necessitem més personal per a gestionar també encara més, per a aquesta autoexigència que tenim totes. Com deia, els pressupostos responen a unes prioritats, a unes ideologies, a una manera de veure el món que tenim les persones que conformen part d'este govern, del conjunt de grups que conformen esta majoria parlamentària i també d'aquells que vulguin anar aportant. En aquest sentit, agraïsc el que s'ha anat dient. Es preguntaven abans pel que fa a la bona gestió alguns dels exemples. Doncs, evidentment, un dels exemples és que estem liquidant aquelles fundacions que ja no tenen sentit, com per exemple la Fundació Jaume Seu en el Just, està ja liquidada i per tant estem en aquest procediment. Això és evitar gastos superfluos, també és continuar gestionant molt millor també empreses com Ciexa, que com veuen han baixat moltíssim la seva despesa i continua millorant el seu funcionament. Perquè deia és que hi ha una altra forma de gestionar, i això es veu claríssimament, que respon a unes prioritats, com deia abans, de la igualtat d'oportunitats, de la dignificació de la nostra llengua. Clar que sí, no és cert que s'hagi augmentat les ajudes als mitjans, continuen igual, per tant mirem millor perquè estan igual les ajudes als mitjans, continuen igual, millorant les aules dignes dels nostres xiquets i xiquetes, per tant que realment puguen estar en uns espais molt millors
dels que no, els que teníem fins ara, que tot el món pugui accedir a la cultura, és el que estem treballant, per això augmenten les partides que augmenten i de la manera que augmenten, perquè és una prioritat del conjunt de les forces que sostenem este govern, d'acord amb els acords que havíem tingut, perquè som també els que més apostem, i això és claríssim i és gràcies a l'esforç i les propostes que han fet els governs, els partits que sostenen el govern. Com deia abans, hem augmentat en més de 1.000 este any els xiquets i xiquetes que van al 03, en total, des de que estem al govern, 4.000 més, mentre la resta de l'Estat estava baixant. Això fa que els nostres xiquets i xiquetes tinguin un millor accés a la igualtat d'oportunitats i, per tant, tinguin unes millors condicions. Són 248 centres els que tenen les aules de dos anys municipals, és a dir, 248 centres que tindran gratuïtes les aules de dos anys i que els xiquets podran anar de forma gratuïta. Els 377.000 beneficiaris del xarxa llibres continuaran tenint el banc de llibres perquè tindran la dotació suficient en 33 milions d'euros, les taxes universitàries efectivament es baixaran en un 15% i les universitats seguiran tenint els mateixos ingressos, fins i tot més per les ajudes que estem fent també en el pla Generació Talent, i no només això, sinó que tots els centres educatius efectivament tindran un auxiliar de conversa nadiu que podrà tindre en aquests 1.000 en els centres públics, podran tindre realment els nostres xiquets i xiquetes accés a una formació molt millor en llengües estrangeres. Per tant, encara queda molt que fer, clar que sí, però les dades avalen que la gestió és molt millor del que estava fent-se fins ara. La prioritat política respon a les necessitats i les majories parlamentàries, i és d'aquest fet el que hem vingut avui a explicar i el que, evidentment, en el tràmit parlamentari acabarem de millorar. Per tant, moltes gràcies per les seves aportacions. Estem segurs que aquest és un bon pressupost i encara el farem millor. Gràcies.